A primera hora, la neu queia amb ganes al santuari de Caral. En alguns punts de l'Alt Berguedà s'han fregat els 70, pràcticament 80 centímetres de neu nova. I de Caral a Viella, a Plom, queien aquests flocs grossos a la capital de l'Aran. Visibilitat reduïda. I de la Vall d'Aran cap a la Càmera de Montserrat, amb pluja abundosa i també la boira força baixa. Bona tarda. Donem un cop d'ull al sol, amb aquests horaris de sortida i de posta. Passades ja a les 6 de la tarda, no el veurem, però avui el sol. I la lluna va cap a quart minvant amb un 72% d'il·luminació. Repassa les dades, que Déu-n'hi-do aquest episodi de precipitació. Com es pot veure, la zona més activa al voltant del Baix Llobregat, el Penedès, a l'Anoia, fins a la Noguera. Tota aquesta línia, pràcticament, però també considerables, les precipitacions al Pirineu, Prepirineu, més minses al Pla de Lleida o a l'extrem sud de Catalunya. I la nevada molt contundent. S'ha fregat el metre Tuixén l'Avança, el Port del Comte, no hi figura, però també la cota 2100 de Masella, o valors de 30, 70, 80 centímetres a molts indrets, també fora del Pirineu. I el que fem és donar un cop d'ull a les imatges, en aquest cas, de fotografies des de Tuixén l'Avança, amb aquest gruix, doncs, com dèiem, molt gran, des de Masella, amb aquests vehicles que vèiem literalment esborrats, o aquest paisatge de Castellar del Riu, a Ribes de Freser, un paisatge absolutament innivat, o des de Rasos de Peguera, també, Déu-n'hi-do, quin tou. Cop d'ull a la previsió en forma d'avisos. De cara a aquesta tarda hi ha avisos d'acumulació de neu del Servei Meteorològic de Catalunya, vermells, Cerdanya, Berguedà, Ripollès, precaució, però també taronges a diversos indrets de la meitat nord de Catalunya. Les precipitacions aquesta tarda que han de ser generals a tot Catalunya, que no vol dir que plogui tota la tarda i a tot arreu, perquè no ho farà, però sí a molts indrets. Atenció a la cota de neu, molt variable, 1.000 metres en alguns sectors del nord, però cap a l'interior del nord pot arribar a 700 als 800 metres. Insistim, pot fluctuar, és variable, fruit del gir de la pertorbació damunt nostre. Fins i tot al sud, cap a l'àrea del massís dels Ports, pot arribar també cap als 700 metres. Atenció, aquesta nit i demà al matí, la cota de neu cap a l'Alt Empordà pot arribar als 200, 400 a la Terra Alta, localment 200, 800, 900 cap a l'interior. Precipitacions encara, fins i tot demà al migdia cap al prelitoral central i sud, Déu-n'hi-do, però demà a la tarda moltes d'elles es van aturant, aniran a menys. Anem acabant i ho fem amb imatges que ens transporten cap a Collsuspina, des de l'àrea propera al Moianès, a Isona, a la Conca d'Allà també, Déu-n'hi-do, quina nevadeta, a Llívia, més que nevadeta, doncs un tou de neu igual que Bolvir, o, per exemple, acabem a Castellar de N'Hug, a l'Alt Berguedà, castigadíssim, en sentit positiu per aquesta neu. Després tot això és reserva d'aigua. I acabem també amb imatges de les nostres càmeres. És Masella, primera hora del matí, amb aquesta nevada que de fet continua caient a hores d'ara a tot el Pirineu català. Una segona imatge preciosa del santuari de Núria, literalment colgat de neu. La neu queia amb ganes a l'hora de la gravació, o des del Port Olímpic de Barcelona amb aquest dia plujós. I tot i això, l'activitat, evidentment, continua. Imatges per acabar des del Cremallera de Núria, amb aquesta turbina per alliberar de neu les vies d'aquest tren tan carismàtic. Unes imatges que ens transporten a l'alta muntanya. De moment això és tot. Bona tarda.